de saber, perquè la gràcia és ensenyar un tertúlio, no? A mi el que m'han dit és que això no era tertúlio, o sigui que jo crec que amenaçar uns pobres alumnes que viuen a la universitat amb sentir un altre rotllo d'un títol de la Comissió Europea és una mica demanar massa, no? Jo m'estimaria molt més. El tema, si veus, que feu una petita introducció. La teva presentació jo crec que posa el segment sobre la taula, però potser que li afegiria que m'ha convidat a parlar de política migratòria, que és interessant com a tema. Jo estic segur que molts de vosaltres també teniu darrere del cap el concepte dels refugiats que han arribat darrerament. I si teniu aquesta associació d'idees, no sou els únics que la teniu, perquè molts ciutadans, quan se'ls pregunten, diuen, sobretot els que s'han vist més afectats per aquesta crisi, diuen la principal preocupació que tenen en aquest moment és la migració. Però no volen dir la migració, volen dir l'arribada a gran escala de gent d'altres parts del món, la major part dels quals demanant així, demanant protecció, demanant salvar la vida. I són dues coses diferents. O sigui, que sí que és veritat que la gent les fica en el mateix sac, però des d'un punt de vista legal, que és el que us agrada a vosaltres. La legislació que fa referència als demandants d'asil o als refugiats és diferent de la legislació que fa referència a la migració. I un refugiat, des d'un punt de vista legal, no és exactament el mateix, o un demandant d'asil, no és exactament el mateix com migrant. La pregunta és, coneixeu la diferència? Qui me la sabria dir? Sou tan tímids sempre? Les cerveses quan arriben? Ja. Supongo que o sea, el paso de la jefa es así. Si voleu, podeu començar per aquí per entendre una mica la diferència dels proves. Un migrant és el que era jo a Brussel·les. És una persona que viu en un altre país i que se'n va del seu país a un altre estat per fer la seva vida i, per tant, probablement que sigui una vida millor. Tot i que la raó per la que la gent es mou d'un país a un altre pot ser molt divers. Vosaltres podeu fer un Erasmus i us anireu a un altre país, sereu migrants en aquest sentit, tot i que esteu dins del territori europeu, o sigui que és pròpiament migrant, però anireu a un altre país per intentar tenir una vida millor. I en aquest sentit, el país que us acull decideix si entreu o no entreu. Si aneu als Estats Units i dieu jo vull quedar a viure als Estats Units, el govern dels Estats Units us dirà no, a menys que tingui vostè la carta verda per quedar-se aquí. I si la té o no la té, ho decidirem nosaltres. Això és el que fa qualsevol país, d'acord? Es dona una visa d'entrada a un país perquè pugui treballar o estudiar el que sigui. Un refugiat o un demandant d'asil és una persona que en el seu país la seva vida corre perill és perquè se'l persegueix per les seves idees polítiques, o per la seva religió, o per qualsevol altra raó, o perquè està en estat de guerra, i es fuig per salvar la vida, com van fer molts espanyols després de la Guerra Civil, o 18 milions d'europeus només a Alemanya després de la Segona Guerra Mundial. Fugen perquè no tenen, si es queden allà moren. I aquests, hi ha una legislació internacional, que és de la Convenció de Ginebra, que es va signar poc després de la Segona Guerra Mundial, que diu que els estats tenen l'obligació d'acollir la gent que està fugint per aquest motiu. Es té que averiguar si efectivament es tracta d'una persona que fuig per salvar la vida i si té aquesta característica s'ha de fer aquest motiu. Són dues coses diferents, tot i que a vegades establir la diferència no és tan fàcil, no? Perquè una persona que fuig perquè el seu país l'està bombardejant i fuig per salvar la seva vida és molt diferent d'una persona que fuig del seu país perquè no té cap manera i també fuig per salvar la seva vida, correcte? És a dir, que moltes vegades les dues coses, la frontera entre una i l'altra a vegades és difícil de delimitar. Però legalment, que és el que sabeu vosaltres més, són dues realitats diferents. Són dues realitats que fan que mentre un refugiat se'l té que acollir sempre, o sigui, complir uns requisits, a un migrant l'has d'acceptar si tu vols acceptar-lo o no, pel motiu que sigui. Correcte? Sí? Fins aquí? Teniu preguntes o no? Ho he explicat molt bé. Molt bé, m'alegro. Bé, però llavors, en el cas de la Unió Europea, la política de migració és una política, és una competència dels estats membres. O sigui, rebre gent és una competència dels estats membres. I donar-los el permís de residència a un estat membre és una competència dels estats membres.
Quin és el problema que hi ha a la Unió Europea? El problema de la Unió Europea és que hi ha una cosa que es diu Schengen, que és un espai sense fronteres, que en el moment en què tu estàs a un país de Schengen et pots bellugar tots els altres països sense cap mena de control fronterer. I això fa que el admetre una persona perquè vingui a treballar en l'estat membre és una cosa que els altres membres de l'espai Schengen han d'aprovar. Per donar vises, per exemple, vises d'entrada a la Unió Europea o a l'espai Schengen, a un consulat d'un país tercer, hi ha un sistema de treball que és que es reuneixen tots els cònsuls i surten amb la llista de gent que demana visat i entre tots es decideixen si es dona visat o no. Per què? Perquè en el moment en què tu entres a Portugal, o a Espanya, o a Dinamarca, ja et pots bellugar per tota la Unió Europea i en principi no hauria d'haver cap cosa que t'impedeixi bellugar. Llavors, hi ha una dimensió europea a una política que, de fet, és una política nacional. Per anar al començament, la migració és una oportunitat? M'agradaria conèixer també el vostre punt de vista. Vosaltres ho veieu com una oportunitat o no ho veieu com una oportunitat? No? Jo, personalment, crec que no és que sigui una oportunitat, és una necessitat. És una cosa que és absolutament indispensable. Per què és indispensable? Perquè el continent europeu és el continent més envellit del món. En l'any 2030, segons les nostres projeccions, l'edat mitjana de la Unió Europea serà 45 anys. Si voleu comparar amb Àfrica, l'edat mitjana d'Àfrica el 2030 serà 21 anys. Això vol dir que si la mitjana és 45, hi haurà molta gent de més de 45 i no tanta de més de 45. Això que és particularment greu a tots els estats membres, a Espanya és el doble de greu, perquè Espanya té la segona tassa de natalitat més baixa del món. Qui em sabria dir que té la primera tassa de natalitat més baixa del món? El Vaticà. El Vaticà. I els està bé. Vull dir, no volen tenir la tassa de natalitat més alta del món. Tindrien un problema si la tinguessin, oi? Però això vol dir que virtualment tenim la tassa de natalitat més baixa del món. I si tenim la tassa de natalitat més baixa del món, es produeix l'efecte contrari, és que la gent es va envellint. Si haguéssim tingut un PowerPoint, us hauria ensenyat una imatge de la piràmide de la població l'any abans que jo vaig néixer, l'any 1965, i l'esperança de vida l'any 1965 era menys de 80 anys. Als 80 anys la gent es moria. I això què és el que vol dir? Que la gent començava a treballar normalment molt més joves que nosaltres, als 16 anys, treballaven durant molts anys, i als 65 es jubilaven, i quan es jubilaven, doncs vivien 15 anys més i cobraven la pensió en aquests 15 anys i després, doncs, als 80 o així, ens morien. Si algú arribava als 100 anys, el diari de Tarragona ho traia a la portada i el Ballester es va amb un ram de flors i li portava i deia, senyora Maria, perquè normalment era una senyora, aquí té les flors del consistori per haver arribat als 100 anys. Bé, això era el 1965. En l'any actual, que una persona compleixi 100 anys no és notícia enlloc, ni un breu llibre. Per què? Perquè segurament tots vosaltres coneixeu algú que ha complert 100 anys. Potser la vostra pròpia família, o pares d'amics, o avis d'amics, o gent que ha complert 100 anys. La meva xicota és geriatra, treballa a l'Hospital de Madrid. I l'altre dia m'explicava, a la seva planta la mitjana d'edat és de 85 anys. La mitjana. I mai té menys de 5 persones de més de 100 anys. I l'altre dia hi havia una senyora que en tenia 107 i se'n volia anar. Havia fet agafar la bossa i anava. I van anar allà i vam dir, senyora, però per què se'n va? Què li passa, no? I estic molt enfadada perquè el meu fill no es vol quedar a l'habitació, amb mi. Sabeu que quan estaves malalt, hi havia una cadira, normalment és una cadira, o alguns hospitals més on hi ha un llit, i et quedes amb la persona malalta. I me'n vull anar perquè el meu fill no es vol quedar. I li vaig dir, mira, escolta, el nano també podria fer un esforç. I és que el nano tenia 82 anys. Bé, això, que és una molt bona notícia, vull dir, no més. Llavors, mira, sap que qualitat de vida, si tens 18 anys i te'n vols anar pel teu propi peu, vol dir que la cosa no es dona malament. Però vol dir que aquesta senyora, si és que va treballar potser fins als 65 anys, i en té 108, vol dir que ha viscut 32 anys més cobrant una pensió. Llavors, fem una mica de números. En l'any 2015 hi havia 4 treballadors per cada persona jubilada.
El qual vol dir que el 25% de la força laboral del país treballa únicament per mantenir aquesta senyora jubilada, aquesta persona jubilada. Val? 25%. Això l'any 2015. Segons les nostres projeccions demogràfiques, l'any 2060 només hi haurà 2 treballadors per cada persona jubilada. La qual cosa, que els mateixos números, vol dir que el 50% de la població laboral estarà treballant únicament per mantenir la gent que està jubilada. I l'altra meitat tindrà que treballar per totes les altres coses, per fer carreteres, per fer per la sanitat, l'educació, la defensa, per comprar els tancs, per que vulgueu, pels funcionaris. Això ho ha de sostenir la meitat. I l'altra meitat només la gent gran i les pensions. Clar, això és un problema. No cal ser un geni de les matemàtiques per veure que no funciona. Es té que fer alguna cosa. O sigui, en l'informe en què es deia això dels 4 i dels 2 treballadors, que és el que es diu el Aging Report, és un informe que fa la Comissió Europea cada 2 anys per veure quin serà l'impacte de l'envelliment de la població en les finances públiques, hi havia una projecció demogràfica de la població europea. La Unió Europea actualment té 507 milions d'habitants. No, 507 milions d'habitants? Sí, 507 milions d'habitants. Se suposa que pujarà fins als 526 entorn de l'any 2030 i després baixarà paulatinament fins als 517. Això si hi ha migració. Si no hi ha migració, si no hi hagués gent nova que arribés, Europa perdria 100 milions d'habitants d'aquí al 2060. I una gràfica que és bastant colpidora, que és una línia blava amb migrants i una vermella sense migrants. Per això us deia al començament que des de la meva perspectiva els migrants els necessitem, sí o sí. Va? No sé si ho compartim, tenim algun comentari, si de fora o no. Per què? Una de les coses que estem observant actualment és que estan sortint moviments polítics a altres països, també el nostre, i el nostre parlo de Catalunya, que tenen com una de les principals banderes polítiques el dir hem d'aturar la migració. Ho heu vist en el debat sobre el referèndum que sortia de Gran Bretanya, el principal argument era no volem que arribi més gent aquí, no? Que no sigui britànica. No? A les eleccions a Holanda, la força que es pensava que podia ser la més votada, que el partit d'un cercle es diu Wilders, defensava literalment això, aturar l'arribada de migrants i fer-los com a cosa. I aviat tindrem eleccions a França, on el partit que té, són les que serà el més votat, és el Front Nacional, defensa exactament això. Llavors tenim que hi ha una realitat demogràfica que és incontestable i hi ha una realitat política que és preocupant, almenys des del meu punt de vista. Això també hi ha altres llocs, A Alemanya hi ha una cosa que es diu Alternative for Deutschland, que bàsicament el que diu és hem de buscar altres maneres d'encabir aquest problema. Clar, això s'ha vist amb altres fenòmens que també s'estan produint a Europa i que també són preocupants, lligats a l'arribada massiva de refugiats. Perquè entre els països que s'oposen més fortament a l'arribada de refugiats estan precisament els països que no han rebut un refugiat en la vida. Vale? Especialment països de l'est o països amb una política de migració molt limitada. No? I ens diuen, no volem que arribin els emigrants. Que els coneixeu, que saps com són i tal. No, és que no sabem com són. No són de la nostra gent. I això és una mica preocupant. Llavors, bueno, davant d'aquestes dues realitats, demogràficament cal que arribi gent de fora, però que culturalment això provoca una sèrie de resistències, es té que fer una política de migració. I llavors aquesta política de migració, quins elements pot tenir sobre la taula? Perquè hi ha un altre, efectivament, un altre detall que jo crec que també és important destacar, i és que en molts països pobres es veu la Unió Europea com el lloc on s'aixecarà per desenvolupar-se, no? I els països pobres del sud nostre, Àfrica, que és on hi ha més pobres, de fet, doncs aquells veuen Europa com el lloc a venir. I com la diferència és tan gran entre Europa, la primera economia del món, i el continent africà, sobretot,
l'Àfrica subsahariana, on el nivell de desenvolupament a tots els sentits és molt baix, i és on ho tenen més fàcil per arribar als Estats Units ho tindria molt més complicat, estan intentant arribar de forma algunes vegades desesperada, la qual cosa ha generat una forma de crim organitzat que és molt, molt preocupant, que és el del tràfic de persones. I segons xifres que em va donar un expert en política d'interior, el tràfic de persones com a negoci estava començant a superar el tràfic de drogues amb els elements de crim organitzat. I això vol dir que es belluga amb molts diners en això i que hi ha molta gent molt interessada en aprofitar-se d'aquesta gent que vol una vida millor, posant-los, com sabeu, en barques que no estan preparades per navegar a mar obert i que moltes vegades no arriben enlloc. Perquè si el flux de persones que arribava per la ruta de Grècia eren sobretot demandants d'asil, la que estem veient arribar ara, per la ruta Líbia, són sobretot refugiats socials. Són gent de l'Àfrica subsahariana que vol venir aquí per tenir una vida millor. Llavors també s'ha de fer alguna cosa per combatre aquest fenomen, el del crim organitzat que es dedica al tràfic de persones. No? És un altre element que està creient. I està que evitar, evidentment, que mori gent en el mar com està morint actualment a gran escala. No? Bé, aquests són una mica els elements del problema i quines podrien ser les solucions. Bé, d'una banda, caldrà que canviïn moltes coses. En primer lloc, es té que desenvolupar sistemes legals en la que, legals, regulats i segurs, sobretot, en el que algú que vulgui venir a millorar la seva vida venir a Europa pugui fer-ho. Com dèiem, aquí tenim necessitat de molta mena de gent. Imaginem que el que necessitem són infermeres. Doncs una de les coses que ajudaria la Unió Europea és que a les delegacions de la Unió Europea o dels Estats membres s'expliqués a la població que vol venir a la Unió Europea que fan falta infermeres i que si un té el títol d'infermera té moltes possibilitats de trobar una feina a la Unió Europea i de venir amb un contracte i amb una targeta blava que seria l'equivalent de targeta blava europea. Llavors el que es tractaria una mica seria de crear els mecanismes perquè això fos possible. Regulant els fluxes perquè fos raonable, per donar una oportunitat a aquesta gent que vol fer una aportació positiva, a que la faci. I a més, permetent que gent que està disposada a gastar bastants milers d'euros en pagar a un traficant de persones perquè el propi fes de les nostres fronteres, invertir aquests diners en la seva pròpia formació de manera que pogués arribar aquí de forma legal. Això seria una de les coses que crec. Però també hauríem de canviar nosaltres. Hi ha un gran debat, podem tenir-lo després si voleu, sobre si els emigrants que venen s'han d'integrar a la societat a la que venen. I és indiscutible que si una persona ve d'un altre país al país que l'acull, ha de respectar les regles del país que l'acull, les lleis del que vosaltres estudieu. Però això és una cosa molt diferent és que tingui que culturitzar-se segons el país en el que ve. Ell pot fer, o ella, una aportació positiva a la cultura del país al que arriba i la societat que l'acull, sobretot si l'acull a gran escala, ha de ser conscient que la seva societat no es quedarà amb una foto fixa de com era fa 30 anys i que anirà introduint coses noves en la seva societat, la societat evolucionarà. Ha d'haver un interès de que els receptors i els nou arribats entabreixin un diàleg que permeti la integració de totes dues parts. I això vol dir fer polítiques d'acollida, fer polítiques d'educació, fer polítiques de coneixement de les cultures que arriben. Jo fa poc vaig estar a Banyoles, i a Banyoles vaig anar a fer una xerrada al col·legi, i en el col·legi hi havia gent de tot el món, o sigui, hi havia gent africana, hi havia gent de països del nord d'Àfrica, hi havia gent oriental, i estaven tots estaven a la mateixa cultura. Ara sí, el que hi havia era un interès per part dels professors de l'institut de conèixer una mica quina era la cultura de cada un per poder entendre quines eren les seves necessitats del desenvolupament personal. Perquè això pot generar també tensions i no cal anar tan lluny per això. Jo quan vivia a Bèlgica era director de la revista d'una revista per a la comunitat espanyola que vivia a Bèlgica, que es deia El Sol de Bèlgica. Això és una contradicció in terminis, perquè a Bèlgica mai hi ha hagut sol, ni siquiera que sortia la revista. Segons les cròniques, l'última vegada que es va veure el sol a Bèlgica va ser l'any 61,
però hi ha gent que pensa que es tractava d'un ovni, no està del tot clar que fos realment això. Bé, doncs en aquesta revista que es deia Sol de Bèrtica, doncs escrivíem articles en castellà i vaig tenir l'oportunitat de fer un estudi sobre el programa d'identitat que tenien els espanyols de segona generació, els fills dels emigrants que havien arribat. I aquests tenien autèntics problemes psicològics perquè es veien obligats a escollir entre la seva identitat d'origen i la seva identitat d'acollida. No? Se'ls confrontava a dir, tu ets belga o ets espanyol? Val? Tu menges truita de patates o menges musclos amb patates frites? Tu t'agrada, jo què sé, la cultura andalusa, d'on venien molts, o t'agrada la cultura belga? I això creava una necessitat, doncs això, que hi hagués un cert diàleg i que hi hagués una capacitat i una oportunitat per aquesta gent d'escollir la seva identitat o de conservar les dues. I això són canvis socials que tindrem que també anar fent polítiques per anar-los acceptant. Això vol dir tenir en compte les polítiques de preservació de la llibertat religiosa, polítiques de conservació cultural. A Barcelona fa poc van celebrar pues, l'arribada de l'any xinès, no? De la comunitat xinesa, van fer les grans festes, que estan molt interessants, no? I que hi hagi una mica de diàleg, de manera que ens anem fent la idea de que la societat europea serà diferent de la que fa. I si voleu, de moment ho deixo aquí. I a partir d'aquí ja podem dialogar una mica. Va? Intentarem entrar massa en reglaments i en lleis. Sé que us encanten, eh? Però...